bon dia, soc Ferran Mortes i això és el meu negoci, es diu La Colada de Ferran, i és una llevanderia autoservici. Vam començar així en aquest negoci en octubre del 2018 i la meva funció és, per intentar separar-me un poc de la competència, donar uns servicis que les altres empreses no donen, com pugui ser el servei de taquilles o el simple fet d'estar jo així, que tu me deixes la roba, jo te la llave i te la seque i te l'endús tu al mateix preu. Diguem, un poquet de servici més que les altres per diferenciar-nos. Pues que estic en un bon punt, on puc ser que estem al costat de Mercadona, tinc molta gent de pas, aleshores tinc molta clientela que repeteix. Això vol dir que se supon que estem fent les coses bé. La idea va sorgir perquè jo tenia uns xics que estaven llogats, que eren uns electricistes fontaners, es van separar i tenia el local buit, i parlant amb mon pare, dic, che pare, què podíem fer ahir? Mon pare, molt de trellar, diu, Ferran, si fiques alguna de venda, la gent no ho compra. I pensant, van decidir fer aquest servici, que és un servici que en Sueca ja n'hi havia una, però clar, està a l'altra punta del poble, i per donar-li un poc més de vida a aquest sector. Doncs mira, hem anat a poquet, anàvem en una progressió ascendent sempre en quant a l'any anterior. Mal és que el Covid sí que ens ha pegat una frenada. Entonces en el Covid sí que s'ha notat un muntó i per una xicota d'empresa com pugui ser la meva, que sóc un autònomo, els pagos segueixen ahí i entrava prou menys gent, però il·lusionat, això del Covid, a poquet anem fent-nos en ell, ho anem a aprendre a conviure en ell, i jo molt il·lusionat, ganes de que el meu negoci cada vegada vagi un poquet millor. Doncs mira, en el meu negoci tenim un sistema que és que a la gent que no li vinga bé eixir de casa o que tinga molts bultos, directament me toca per telèfon, jo vaig i li ho recull i li ho torno a portar. Per tan sols 4 euros, en tot el poble de Sueca, puc arreplegar-li els bultos i vinc a llevar-li i tornar-li-ho. Fer al cap a la gent major, que li costa eixir de casa o que no pugui carregar pes, és un servei que pot utilitzar, perquè recorda moltes dones ficant-se en la dutxa i ahir llevant els nòrdics, quan clar, alces el telèfon i jo vaig, te ho arreplegue i al rato te ho torne perfecte. Paciència, consell, un emprendedor, antes de començar, diguem, pròpiament dit, l'activitat econòmica, que es plantegen bé, que facin un bon estudi de mercat i realment vegin si el negoci que van a muntar va anar avant o darrere. Perquè una volta muntes el negoci i no has fet un bon estudi de mercat, el més probable és que te claves en l'am. El més important és informació, i una volta tinga clara la informació, me tira el bou. Per no tirar-te el bou sense informació. És el consell que jo donaria. Arrimat és una finestra per a qualsevol cosa del poble, ja siguin ajudes, campanyes de publicitat. És una manera d'estar units, perquè quan més units tots fem força, i una altra manera d'estar assabentat de tot, en el sentit, n'hi ha unes ajudes de tal, en el tema del Covid ens ha vingut molt bé, perquè clar, hem estat moltes empreses, moltes a Gualcoy, i vulguis que no, el fet d'estar en l'associació tens un ventall de possibilitats per intentar mitigar tot això que el Covid, diguem, s'ha anat aportant. Jo ho diria molt fàcil, el que és l'associació Arrimat és una porta on agarrar-te, on poder-la obrir i sempre tens una informació per tirar avant.